És a dir, quin és el punt d'origen? El punt d'origen és que tot allò que s'havia anat construint des de final del segle XIX i que arriba fins al 1939, quan es produeix el final de la Guerra Civil Espanyola i la victòria de l'exèrcit facciós franquista i s'implanta la dictadura del general Franco, el mateix any 39 que, per altra banda, s'inicia la Segona Guerra Mundial i, per tant, la situació històrica, política que viu Europa, diríem, és complexa, però molt més complexa encara pel que afecta, diguem-ne, a la societat catalana i al desenvolupament de la literatura catalana. Què passa a partir de la implantació de la dictadura franquista, a partir del moment que la Segona República és vençuda per les armes i de quina manera afecta això el desenvolupament de la literatura catalana? L'afecta d'una manera molt clara en què, per una banda, hi haurà una part important d'escriptors catalans i també d'escriptors espanyols que, per les seves idees contràries al que és ja la dictadura de Franco i per la por de ser represaliats i de ser detinguts, o fins i tot per por de ser castigats amb la mort, inicien un exili que no podien preveure que seria tan tràgic i dramàtic perquè l'exili es produeix a partir del gener del 39 i no podien esperar que l'1 de setembre del 39 començava la Segona Guerra Mundial i, per tant, aquells primers exiliats que arriben a França i que s'instal·len, de vegades no a les millors condicions perquè van a parar en els famosos camps de concentració de la Catalunya Nord, no podien preveure que en esclatar la Segona Guerra Mundial la seva situació a França seria més feble i els obligaria o a emprendre el camí de l'exili cap a alguns països d'Iberoamèrica, perquè Europa està en guerra, o, segons la relació, segons quina era la seva situació personal i familiar i els contactes que podien tenir amb Catalunya per poder tornar, hi haurà un sector d'aquells que faran, diguem-ne, els possibles per tornar a Catalunya. Hi ha, per tant, d'una banda, una literatura que comença a crear-se a l'exili, a Europa i sobretot a Iberoamèrica, i hi ha una situació després cultural que s'ha de desenvolupar en el marc d'una dictadura que allò que primer fa és prohibir l'ús, no només l'ús social de la llengua catalana, sinó l'ús social de la llengua literària. Per tant, fins a la segona meitat dels anys 40 no es podrà publicar res en llengua catalana. A partir de l'any 46 es reprendrà el món editorial en llengua catalana, però sempre en unes condicions en què allò que hi compta és la censura, la censura política i, per tant, la privació que es pugui publicar tot allò que en un règim democràtic s'hauria d'editar. La història, però, té les seves giragonses i té les seves paradoxes. En una situació de dictadura, en una situació d'exili, com la que viu la cultura catalana i també la cultura espanyola, es poden donar, de fet, es poden crear les obres, algunes de les obres més representatives de la literatura catalana contemporània, tant escrites a l'exili com escrites a l'interior amb tota manca de llibertat.